Ara és un spin-off del Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes i ens dediquem al desenvolupament, a fabricació i comercialització de kits de mesura de superfícies bastant tècniques a nivells micro i de nanòmetres, per tant, molt petits. Diguem, l'entorn en el que gira el cas és sobretot aquesta dependència d'un sol client, un OEM. No només això, sinó que a més aquest client OEM estava venent els productes que tecnològicament són pràcticament iguals que els nostres productes propis. I això significava que a nivell de mercat doncs, es produïen situacions des de canibalització, no? Des d'un punt de vista comercial marketingià, fins a situacions de dependència, fins a situacions de lluita comercial portada a les últimes conseqüències, i això ens va fer plantejar si realment era una via per la que volíem seguir, seguir evolucionant o no. Cuando estos laboratorios hacen estos lanzamientos, pues generalmente ponen al frente a los propios científicos que han estado desarrollados, relacionados con estos emprendimientos. Son personas que vienen del banco del laboratorio, ¿no? Entonces suele ser un recurso muy característico el acudir a OEMs, a lo que se llaman Original Equipment Manufacturers o ensambladores o integradores que llevan a cabo la comercialización del producto. En muchas ocasiones lo integran en un sistema, le ponen marca y claro, eso es en principio muy positivo. Al spin-off le da una estabilidad en las ventas y esas ventas, ¿no? ventas estables, ¿no? Y mientras tanto otros temas como conocimiento del mercado, marca, ideas que vengan del consumidor o del cliente final para poder realizar mayores sucesivas innovaciones y desarrollos de producto, pues todas estas se quedan en el OEM. Entonces, este caso lo que plantea es cuando llega el punto en el que un spin-off tiene que librarse de este OEM, ¿no? És un canal que en alguns moments havia arribat quasi a superar el 50% de la nostra facturació. Llavors, via diversificar producte, via diversificar clients, buscant noves aplicacions, buscant nous mercats, el que hem estat treballant i aconseguint és que aquest segueix sent un client important, però en cap cas un client que ens pogués dominar. N'hem tret coses molt positives, començant pel propi volum, no? Nosaltres abordem aquesta aposta estratègica d'anar per un canal OEM perquè som conscients que a través seu podrem arribar molt més lluny en termes comercials que no pas si anem sols, i ens posen molta pressió a nivell d'operacions, això et fa espavilar, i després, òbviament, per donar solució a aquesta diversificació tant de producte com de clients, doncs el que ens toca és arremangar-nos i evolucionar els productes de manera, en aquest cas, una miqueta més paral·lela perquè no estiguem sempre competint amb el mateix tipus de productes. Nosaltres som una empresa que també tenim una problemàtica semblant en el sentit que tenim una plataforma de clients àmplia, però sí que és veritat que tenim un o dos clients que suposen un percentatge molt elevat de la nostra facturació. I sempre pensem, bueno, aquests clients ens estan comprant, confien en nosaltres, però què passarà si deixen de confiar? Se n'anirà el 30 o el 40% de la facturació i això és un risc molt alt. Per tant, el que hem de fer és aconseguir diversificar l'abans possible, generant nous clients, perquè aquests clients tan importants per nosaltres no siguin un 40%, sinó que passin a ser un 20%. Això ha sigut possible en el cas de Sensofar i com que han explicat com ho han aconseguit, doncs m'agafo aquest coneixement per provar que hi ha. I el fet d'anar a buscar, sobretot, nous mercats, noves aplicacions, nous clients i voler enfortir aquesta vessant d'anar directes ens ha fet reestructurar del tot la part comercial. No reestructurar-la, o sigui, créixer-la i estructurar-la. Abans era molt, molt minsa. Es basava més en una gestió d'això, de xarxa de distribució i de clients OEM. Ara es basa molt més en una xarxa no només generalista, sinó també d'especialistes de producte, d'especialistes d'aplicacions, d'especialistes amb integradors de sistemes. Fins a dia d'avui el que hem aconseguit és encara mantenir aquesta línia OEM viva i aportant un negoci gens despreciable, però també hem aconseguit que aquest negoci no representi una part
massa important de facturació i ens ha forçat a desenvolupar nous productes que ens han permès diversificar també la tipologia de clients i assolir altres clients tipus OEM, en aquest cas integradors de tecnologia que integren capçals de Sensofab. Podríamos decir que el jurado está todavía deliberando sobre el éxito o fracaso de esta aventura, pero la empresa sigue creciendo doble dígito y es más dueña de su destino hoy que era pues, cuando se planteaba el caso en el año 2013, en que la mitad de su destino por lo menos estaba en manos de un OEM.